Estem molt satisfets d'haver complert les expectatives en quant a presentar les diferents possibilitats que hi ha d'afrontar la gestió pública de l'aigua en un moment en què s'estan acabant moltes de les concessions que hi ha als ajuntaments a Catalunya i que els governs locals afronten aquesta possibilitat de canvi amb incertesa. Jo crec que avui ha sigut una bona mostra de que és possible oferir-los un model de gestió pública que garanteixi la gestió correcta i adient d'un bé comú com és l'aigua i que els hi resolgui tots els dubtes de la necessitat de gestió tècnica de qualitat, dels aspectes jurídics, d'organització, que hi ha marcs de referència també supramunicipals, que hi ha un Consorci per l'Aigua Pública a Catalunya i que per tant estaran en bones mans si volen prendre aquesta decisió d'optar per la gestió pública de l'aigua, que d'alguna forma des de l'associació també defensem que és la millor manera de garantir aquest dret d'accés a l'aigua i garantir la transparència, la bona governança i que la ciutadania sigui coneixedora i pugui dirigir i controlar aquests serveis. Montornès és un municipi de 16.000 habitants que va tenir un servei durant 50 anys d'una empresa privada i a partir del 2014 vam començar a fer la gestió pública a través de CONGIEC, del Consorci d'Aigua Pública de Catalunya, i estem molt satisfets perquè per primera vegada, en el primer any, vam poder avaluar exactament quin era el cost del servei, vam poder tenir la primera liquidació anual de la despesa i conèixer com funcionava el nostre servei. Això havia sigut impossible durant aquests anys, per tant l'Ajuntament vivia d'esquenes a aquest servei i la població no era coneixedora. Per tant, aquest és el gran canvi, que ara sabem com funciona el nostre servei, puguem prendre decisions i és el principal factor, jo crec, que ens ha permès millorar.